Els pares no tornarem fins tard. Digues! Jo crec que ja està aquí. Infermera! Infermera! Ja està aquí! Tranquils, tranquils, mantingueu la calma. No passa res. Començarem el part. Doctora Trilla? Sí? Què? Com tenim la dilatació? Dilatat ja? A veure... Ha dilatat 8 centímetres de punta. Comencem? Ja, infermeres? Certs errors que han deixat de banda i té unes anomalies bastant grans. De quin tipus? Escolta'm, això ara mateix és igual. Mira, però no està... Escolta'm, hem de ser forts. Els metges... Tenim una foto del nostre petit. Sí. No és ell! No és ell! Sí, escolta'm. No és ell! Ei, ara no és moment de venir-se baix, sí? La guitarra? Tu escolta això, mira. Tu des de quan toques la guitarra, amor? En aquests moments sempre em falta. Avisa'm, no em deixis aquí. Es va.
Filla meva, quant de temps, sense veure't, què tal tot? No gens bé, mare. No? Què ha passat? Recorda el fill que esperàvem? Sí. No entenc. No has escut ni nen ni nena. No? No. I com has escut? Els metges diuen que ha patit unes anomalies. És que no el voldria veure pas. No? Però no, tranquil·la, sempre hi ha una solució per tot. Ja podem buscar perdona, juntes. Ni Déu. Què ha passat? Tranquil·la, explica'm. Hem abandonat el nostre fill a l'hospital. Què em dius ara? Per què? Com és això? Ai, mare. És que tenia moltes anomalies. Va néixer com si fos un vell. On ho ha vist això, mare? Què em dius ara? Sí. Però què